fi tenim uns moments de calma al canal. Com bé sabreu, alguns els que seguiu per Twitter, m'estic flipant molt. Bé, en resum, m'he anat a Girona últimament aquests dies i per un curro. I bé, per això no he pujat molt de contingut al canal. N'hi ha hagut, sorprenentment, però no han pujat molt. I això, i he retornat per fi. No crec que torni a fer una feina de fora d'on visc, la veritat. Vull dir, província de Barcelona. Més aviat les dos comarques, però el que hauria de comentar-vos és l'últim dia. Girona l'heu de visitar, val? Heu d'anar a veure el Pont Vermell, heu d'anar a veure el Mural del Cucullona, heu d'anar a veure el Cul de la Lleona, heu d'anar a veure la Basílica de Sant Fèlix, heu d'anar a veure la catedral i heu d'anar a veure l'antic castell de Gironella, on hi ha uns zeus que donen el rotllo. I és el que vaig fer com l'últim dia. Ho vaig trobar tot pràcticament per accident, va ser molt divertit. Si vaig trobar primer el de Sant Fèlix, després per accident vaig trobar la Lleona i el cartell on posa que no se li pot donar un petó al cul de la Lleona, que el cul de la Lleona, perquè per qui no sàpiga, el cul de la Lleona era una tradició política i antiga i òbviament molt divertida, que és li passa un petó al cul de la Lleona i llavors és com que la ciutat t'abraça, la ciutadania, és com ja ets de Girona. I hi ha un cartell on no es pot fer per el Covid. Després està la llegenda del Cucullona, que és bastant interessant, que és d'una monja que es converteix en un cocodril amb ales de pavellona i després en un fantasma, perquè l'hora de Girona és espectacular. I això, la resta del temps, durant aquesta caminata, doncs vaig estar anant cap a l'estació, al parc de la Devesa el vaig anar a veure, i el parc de la Devesa el pots veure des de qualsevol angle perquè les Deveses són boscos endreçats, o sigui que mira, allà mateix surt. I això va ser com molt divertit, realment. A mi em va agradar molt el viatge. Ara, amb tot això del viatge, va ser com, ostres, per fi i tal. I ara que he tornat és com, ostres, ara vull gravar més vídeos encara. Vull fer directes ja d'una vegada, que és una cosa que funcionaria. I realment no sé ben bé com fer-ho, no sé ben bé què tornar a fer, però dic, ara, mira, tinc aquest vídeo, per ser boa segueta, aquest vídeo de Girona, que vaig gravar uns quants vídeos, que per cert ara els borraré tots perquè, ocupa molt d'espai al mòbil. I no sé, va estar xulo el viatge, jo ho recomano algun cop. Sí, vaig passar per la Diputació i per l'Ajuntament, també, no són molt interessants, són com qualsevol. L'Ajuntament sí que és interessant perquè té com una espècie d'eixida, és una cosa estranya. Saps, com que hi ha com un edifici i vines cap a dalt i hi ha aire. I allò va ser quan vaig deixar la maleta al mòbil, perquè clar, la Devesa la vaig anar a veure amb maleta. I no sé, tinc ganes de, per exemple, tornar a fer vídeos amb guió, per exemple, alguna cosa així. I ja està, entre tot això, va estar molt divertit Girona, la veritat. És bon lloc per fer el turista. A més, no es des més d'un dia, potser menys, I també hi ha llocs per menjar bé de preu, no és tan turístic com Barcelona. I té llocs xulos, i a més té Salt al costat, que Salt també està xulo de veure, i Gironella, clar, el castell, que és el millor. En fi, que vaig a parlar 4 minuts de coses, una mica perquè sí, mentre hi ha vídeo de fons. I doncs com que ja ho he fet. Hola, benvinguts, McNuggets. Us preguntareu de què va això. Doncs bé, això és una oferta de càmera, perquè em cal un càmera, val? Que gravi això.
I em plauria bastant saber si algú de vosaltres ho faria. És voluntari, òbviament, no penso... és que no puc pagar, bàsicament. Bastant tinc amb el meu per algun vídeo, si tens temps lliure i tal, i vols com gravar-lo, ajudar-me a gravar-lo, doncs, escolta, jo estic a tope.